E dói, passar-me a parte de controle. Vamos para o número 1. As vantagens, a resolução da balia de 2018-055 fins a la data 12/3/2018. Ah, res a dir. Si algú vol demanar res. I d'ahir passam en el punt número 2. Assabentat d'acord de Junta de Govern Local 2/1/2018, 16/1/2018, 31/2018 i 13/2/2018. A la Junta de Govern de dia 2 de gener veig que hi ha un donar compte de la informació pública de l'avant projecte de servei de transport, demanant al regidor a veure si s'ha presentat, si era ha presentat qualque tipus de al·legació, de modificació o si... No, no mos presentava nada. Entendre que per part de Son Cervera no hi ha aquest tipus d'incidència que considerem rellevant. Bueno, hemos visto el avantproyecto y bueno, básicamente si cumplen lo que dice, que entiendo que sí, aparente entiendo que sí, que está correcto lo que exponen. Perdona, Jaume, vull dir que abans d'aquest avantprojecte ja se varen posar en contacte amb nosaltres perquè nosaltres li donéssim el nostre punt de vista i tots els nostres suggeriments queden reflectits en aquest avantprojecte. Sí, sí, sí. En aquesta mateixa junta de govern veig que hi ha dues justificacions de disposició de queixa. Totes dues tenen reparo de s'intervenció, s'interventor, no sé. Demanaríem, com feien cada vegada, pues, que s'intenti ajustar-se a la legalitat i a la normativa vigent i que s'eviti va d'anar en reparos d'intervenció. Després de la Junta de Govern de dia 16 de gener, perquè ja en Ramon no hi assisteix i no ve una justificació de per què no hi assisteix. Se'n recorda ell de per què no va assistir? No, perquè no hi vaig poder anar, perquè no me trobava molt bé i no hi vaig poder anar. No. Quan se justifiquen les absències, se fa constar damunt l'acte el motiu i això, i aquí veig que no ve, però que no diu res, no sabia si era... En aquesta mateixa Junta de Govern veig que hi ha un expedient de contratació, que no he acabat d'entendre massa bé, que s'arxiva. O sigui, expedient 2671/2017, de servei de gravació i divulgació d'esdeveniments, activitats, festes i altres actes públics, que s'arxivi. Però que és que no tenim un contracte, se va contratar aquest servei, està contratat. No tenim. Empezamos el proceso, pero decidimos archivarlo porque queremos ampliarlo. Es decir, aparte de lo que es grabaciones, devenimientos, etcétera, etcétera, queremos meter tema redes sociales y mirar otras opciones. Queremos completarlo. Entonces, por plazos, la secretaria me dijo que había que cerrarlo. Manca de consens per l'aprovació del ple, veig que diu aquí. Manca de consens per l'aprovació. No estic d'acord amb això, entenc. Però, mentrestant,
com està aquest servei, perquè he de suposar que si s'havia promogut aquest expedient de contratació devia ser perquè el que hi havia vigent devia estar o per caducar o ha caducat o... i actualment, en vista que això és de l'any 2017, perquè una vegada se procedeix en es, això que diu 25 d'agost del 2017, que estem sense aquest servei tenir-lo contratat i el seguim pagant. El pagam en factures. Està fent en factures. Però el tornem a reactivar i d'un poc traurem les bases i és... Bueno, hi ha un tema reiteratiu, no només en aquesta lluita, sinó en diverses lluites, i és el tema de recaure les factures. En vez de ser un tema que va a dir, no sé per quin motiu, però per internar, eh? Aquí hi ha una factura. Direcció, execució material, obra i coordinació de seguretat, s'obre d'espacell marítim i això té un reparo de l'interventor. Jo no, no cap d'entendre, qualcú sap per motiu d'aquest reparo. No, però jo m'agradaria més me donar el motiu al regidor responsable de la contratació a veure si s'ha enterat de per què li han hagut de posar un reparo o un contracte que ell ha fet. Perquè jurídicament basta llegir i reparo, però jo el que m'agradaria saber és si el regidor que ha mandat aquesta feina sap què passa amb això. No basta llegir, ja te posa bé. De quina àrea és aquesta factura? Que ha dit que era... Bueno, aquí diu que és un, són quasi 12.000 euros que és la direcció, execució material, obra i coordinació de seguretat. Però, bueno, s'obre d'espacell marítim. De cada bona, m'imagino, perquè no se n'han fet d'altra. Un reparo. Però això ho he de mirar, perquè això normalment està dins l'expedient de contratació. Però qui ho contracta no sabem qui és. Qui és el regidor responsable? El Batle? Sí, això no sé qui és. Jo no sé. Bé, això ve de... Jo demanava si qualcú de sol, per qui hi havia un reparo, i ara resulta que no sabem qui contracta la feina. Bueno, s'havia contratat això, jo exactament no sé, no sé quina obra és després del marítim, perquè no hem fet dues, entre Pulis i Peix n'hi ha una, sí. I l'altra s'ha de quedar a la bona. Jo no sé... Jo ho miraré a mi i jo exactament... Ah? No, i a més és de SATB, va però és que necessitar SATB i tot. Va necessitar SATB. Doncs el remei dintre... Et sé que ho he fet ara davant la farmàcia, digo jo. Però sí que van... Francisco José Rodríguez Montero. Ah, això és la bona. Bueno, és que tu... Això és la bona. Sí, sí, sí. Però està dins l'expedient? Qui va dur aquest expedient? Bé, jo t'ho miraré. Ja, això estava contractat, estava visitat per SATB, no el t'havien de nomenar, doncs a lo millor no hi havia partida per això i se va fer la contratació precisament per agafar la subvenció. Moltes de vegades, quan ens arriben la subvenció, nosaltres hem de no adelantar-nos, nosaltres tenim que fer frente a lo mejor a lo que és el coordinador de seguretat, a segons quines coses, són subvencions que mos venen, que nosaltres no teníem previstes i pot ser que aquesta no tingués partida, però no ho sé. Crec més que és que no té partida o que ja havia fet, ho hem de mirar, o és que potser ja havia fet el mes durant l'any i ja s'accedeix de la quantitat, però això també no ho sé. Pot ser només aquestes dues coses, però si és aquest nom que has dit... Això el dia 16 de gener és impossible que sigui que mos hagi caducat o que hagi agotat la partida el dia 16 de gener. Perquè pot ser aquesta factura de l'any passat, eh? I potser la factura és de l'any passat. Pot ser que la factura sigui de l'any passat i no va entrar... I llavors estava... Ah, clar, doncs això. No ho sé per això, però aquesta factura ve de l'any passat, jo ja té, no ho sé. Perquè... Sí, però no, qualsevol feina que estava feta a dins l'exercici 2017, encara que s'entri en guany i dugui i tingui crèdit i partida pressupostari, si la feina està feta dins del 2017... Te reparo. Sí, bueno, són maneres... Vol que t'ho diguem per exacte, Jaume, és perquè i tot. Bueno, no tot fem un prec amb això i evitar en la mesura de lo possible que les factures, que les factures siguin, venguin sense reparo, si pot ser.
perquè després des que veiem bastant som per no seguir el procediment de contratació, perquè no en sense res, no. Després, a la Junta Local, a la Junta de Govern de dia 30 de gener, veig que s'ha canviat l'hora i també hi ha un membre que no hi pot assistir perquè coincideix amb el seu horari laboral, i és perquè la secretari ha d'anar al jutjat. Això ja és un tema que nosaltres ja vam dir en el seu dia, que acumular feines en el personal a vegades du aquest tipus de problemàtica, i és que després no poden atendre totes les feines que tenen, i veiem que això pot ser un tema de reiteració. La van canviar l'horari, no? Sí. La van fer de matí a les 9. Clar, se canvia d'horari i llavors hi ha qualque membre que no pot venir perquè dins d'un altre horari pues, a lo millor li coincideix en la seva hora de feina. Bueno. Bueno, en aquesta mateixa Junta de Govern hi ha el que era la recepció de les zones verdes de la urbanització Ràmit Salamanca, que han comentat antes amb aquella permuta de la zona verda. I bueno, demanar a veure, miam, aquesta zona verda o la zona pública, que s'informe molt, diuen que no està lliure a disposició de l'Ajuntament, a veure què se pensa fer per part de la Junta de Govern. Jo crec que és la mateixa aquesta que han dit. És el que hem comentat antes, que hi havia dues, una ja de costat, i potser era el moment adequat per potser regularitzar totes dues en vista que afecta a la mateixa empresa, a la mateixa organització. Entenc. Sí, pots. Bé. No, ja està, ja ho havia pillat. Bueno, el que podem fer, senyor Val, el requeriment de lo que ha proposat ara el Partit Popular, per no fer hincapié només en una empresa, com que sabem i coneixem que hi ha moltes zones verdes que estan ocupades, fer un estudi de les zones verdes que estan ocupades en aquest moment i fer un requeriment perquè les empreses... Que se pugui prendre una decisió, sí. I que fer convenis... Sí. Per part del Departament d'Urbanisme podem fer un estudi de totes les zones. Hi ha moltes juntes de compensació que ja mai són, ja que no tenen plan parcial, que se van aprovar d'aquella manera, i hi ha molta feina darrere tot això. Ja. També veig que venen Jaume. En reparo d'intervenció o factures del tractament de residus, incineració i tractament de residus. Un altre reparo d'una factura de 6.000 euros d'una herramienta de participació i encuestes a medida. Això, a medida de què? De resultat? A medida del que volen que contesti. A volen, ja. Però bueno, hi ha dos aspectes, un explicar aquest tipus de contracte i l'altre és perquè s'ha facturat d'un reparo, perquè... Aquesta és la forma que és, sí, sí. Sí, són factures que van arribar tard. Que són de 2017 i han entrat dins de 2018, però són feines que se van fer dins de 2017. I per això repara. No n'hi havia antes. I aquí n'hi ha una que té reparo del pati de Jaume Fornaris, també deu ser per l'any, perquè és una feina de l'any anterior. Aquesta no pareix que no té. No ho sé. Aquesta no pareix que no tenia crèdit. Però t'ho hem de mirar. Aquesta estic ara segura que se va fer la feina. No ho sé. Lo de los soldos, pero también es del año pasado esta. ¿No? Sí. Es que entran millones de facturas. Segur que marxen bé. Bueno, i a la Junta de dia 13 de febrer, a més de faltar tres membres de la Junta de la Junta de Govern,
en justificació, veig que aquí sí que ve justificació. Una és per coincidència amb horari laboral i salta per tema de visita del metge. Vale. Veig que hi ha un expedient d'obres de l'Ajuntament, que és el tancament parcial de Solanes carrer Cos 49. En el carrer Cos 49, si no vaig equivocat, és aquest solàcar de Simavi. Hi havíem parlat que hi havia un projecte per fer-hi horts urbans a una part i que també hi havia una part que havia d'utilitzar el centre de dia. I ara fem un altre projecte diferent amb això de tancament. No, tot és el mateix. Són els muros. Això és la reparació més dels muros. Sí. Explica-ho tu, Miquel. Que revolten. Però i això ho van d'arreglar nosaltres? Eh? Ho van d'arreglar nosaltres, en això, el solar de Cibavi? Bueno, no tenim un conveni, si volem adaptar per la Susi, ho van d'arreglar nosaltres. Però una cosa és fer-hi, una cosa és fer-hi el projecte per adequador el que tu necessites i l'altre és que el propi solar, el tancament del propi solar, que és del propietari, li haguem de fer el tancament nosaltres. Jo, vamos, pensant que si tu fas un conveni per utilitzar-lo i el propietari te diu, mira, si vol venir a utilitzar això, el que tu necessitis, organitza-t'ho tu i pagueu tu, però el solar en si, que si nosaltres no l'utilitzem, si va bé el pot tenir sense tancar i s'espera que caiguin. Jo entendria i trobaria més just que si Babi mantingués el seu tancament i que si nosaltres l'utilitzem per qualque cosa i desenvolupem el projecte que haguem de desenvolupar. Però... Bueno, hi va un informe de l'arquitecte que va dir que si volien fer qualque cosa que ell consideraven tècnicament que és el tram de que hauran de fer el parc aquest, si no arreglàvem i no reforçàvem el muro, no, però ho xerrat en Cibavi, si ho havia requerit, si ell pot fer la millora i teniu constància de ses... Tot, al final hem de reparar nosaltres i el projecte de Locas també segueix endavant i en breu també se licitarà. Bueno, i quan arribam a la part de les factures i torna a veure tot això, si deies que són perquè són factures de l'any passat, aquest no ofereixen de cobrar. No siguin totes. Si en el mes de febrer encara anem amb factures de l'any 2017. Hauríem de saber, eh? És el treballador que els registra. Veig que encara hi ha dues factures d'un tècnic jurídic, aquell que va renunciar a la feina, conya, quasi 10.000 euros, encara tenim factures pendents d'aquest senyor. Pues. Mot surt molt salat, això. Bueno, eren de contenciosos que ell encara anava dolent, eh? Però com que havia renunciat a la feina, els tenia així. No, però tot el que ell tenia en mans va continuar ell. Bé, no va renunciar a res. A lo nou? Sí. Bueno, jo per part meva, les juntes de govern no tenc. Algú més té que... Espera, el pitjor. És un dubte, una pregunta. És de la Junta de dia 13 de febrer, el punt 12, en aquest expedient, s'informa favorablement de la instal·lació de temporada on se demana una entitat per ocupació a una zona de costa Cala Millor per punt d'amarratge i punt de venda d'etiquets i cartells informatius entre els editors 361 i 362, que són els barcos. Sí. La del pont. Exacte. Bé, ja n'esprec, se les pregunten ja. Gràcies. Toni? Sí. Idò, fem un recés de 10 minuts o passam a les mocions? No, un recés. Un recés. Vinga, idò. 10 minuts. No, és que... Anem a les... Punt... de mocions. Hi ha unes quantes, el PSOE en presenta una. Natàlia, quan vulguis. Pensarà la moció la llegirà Anna Maria Arena, si no te sap greu. Ah, no, no em sap greu. No em sap gens. Maria? Sí. Sí, tot. Teniu còpia tots. Sí.
De Cristo. És que jo tenc tot. Ah, Maria, vamos. Venga. D'acord amb el previst en el reglament d'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals, el grup municipal socialista de l'Ajuntament de Son Servera desitja sotmetre a la consideració del ple la següent moció. El sistema públic de pensions constitueix la política pública amb major capacitat de redistribució i reducció de les desigualtats. Bé, com que n'hi ha un parell... Justificaré la audiència. Justifica-la. A presentar el altre. Davant la manifestació que està prevista per aquest dissabte, dia de 7, i de la compareixença pública en el Congrés de Diputats per iniciativa pròpia que va fer el president d'Espanya, el Partit Socialista presentam aquesta moció per urgència en aquest plenari. Qualcú té res a dir? De l'urgència de la moció. L'urgència de la moció del PSOE. La teniu per allí, no? Toma, la llegirà. No, bueno, per no frenar la cosa, mos estan de la votació, és que no he sentit l'argumentació de l'urgència. L'urgència. Votant l'urgència. Ah, l'urgència. Vale. Vale. Idò, i, bueno, vaig a favor de l'urgència. Abstencions? Sí, ja va bé, si no... Va. Abstencions? Perdona. En contra? No, te mos abstenim. Va. És que no en sentis res. Ei, de tant votar per favor. Vots a favor de l'urgència? 10. Abstencions? 7. En contra? Perdona, aviam. 4 en contra. Molt bé. Maria? El sistema públic de pensions constitueix la política pública amb major capacitat de redistribució i reducció de les desigualtats. Des de l'any 1995, el Pacte de Toledo assegurava la defensa d'un sistema del que els socialistes en podran sentir orgullosos, un model basat en la contribució i la solidaritat, articulat mitjançant un consens polític i de diàleg social i amb una cobertura financera adequada a la naturalesa i finalitat de les prestacions, que descansa les cotitzacions socials complementades per aportacions de l'Estat. Les polítiques del Partit Popular representen una seriosa amenaça per al sistema públic de pensions. A les seves polítiques d'ocupació, el govern de Rajoy ha posat en perill la sostenibilitat econòmica de les pensions, que han entrat en un període de dèficits constants i creixents, es condemna els pensionistes a un progressiu empobriment. I tot això ho han fet mitjançant la imposició, sense diàleg social i trencant unilateralment el consens del Pacte de Toledo. Amb aquestes polítiques el PP està preparant el camí per al fons de pensions privats, en detriment del sistema públic de seguretat social. El resultat d'aquesta política està a la vista. Progressiva pèrdua de poder adquisitiu de les pensions, sensació d'incertesa en les quals... en els actuals jubilats sobre si l'Estat serà capaç de pagar les seves pensions en els propers anys. Sentiment d'injustícia en aquells que contribueixen al sistema, però dubten que aquest els pugui proporcionar una pensió digna en un futur a 10 o 20 anys vista. I desesperança gairebé absoluta per part de la joventut en què algun dia puguin contribuir i ser protegit pel sistema. El PP està acabant amb el sistema públic de pensions sotmetent a un espoli permanent al Fons de Reserva de la Seguretat Social. El dèficit ha estat compensat per retirades massives del Fons de Reserva, que de comptar amb 65.815 milions d'euros a la fi de 2011, se situa en el dia d'avui amb 8.095 milions d'euros i que si no s'ha esgotat totalment ha estat com a conseqüència del préstec de 10.192 milions d'euros de l'Estat a la Seguretat Social contingut a la Llei de Pressupostos General de l'Estat de 2017. Això cal afegir les quantitats retirades del fons de mútues per import de 8.621 milions d'euros en aquests anys. En definitiva, s'han necessitat fons per l'import de 93.251 milions d'euros addicionals a les cotitzacions per poder fer front al pagament de les pensions en el període 2012-2017.
L'any 2018 ha començat en la mateixa línia i el Partit Popular, en comptes de plantejar mesures serioses en el marc del Pacte de Toledo i el diàleg social, ha decidit seguir endeutant a la Seguretat Social amb un crèdit de 15.000 milions d'euros. El fons de reserva sorgit de la reforma de l'estructura financera de la Seguretat Social, dut a terme pel govern socialista en 1989 i recollit posteriorment com una recomanació del Pacte de Toledo, estava previst per ser usat quan sorgissin les majors tensions generacionals sobre el sistema en torn de l'any 2023. De no haver estat utilitzat, el fondo tindria avui més de 90.000 milions, fins i tot sense noves aportacions, només sobre la base de la seva pròpia rendibilitat. En canvi, de seguir amb aquest ritme de despesa, la nostra guardiola de les pensions quedarà totalment buida l'any 2018, és a dir, es va esgotar 10 anys abans del previst. Aquest escenari posa en risc la situació financera de la Seguretat Social i, en conseqüència, la garantia no només de les pensions actuals, sinó també i especialment de les pensions futures. Per això és imprescindible adoptar mesures que donin estabilitat al sistema. A més, a les Illes Balears tenim les pensions més baixes de l'Estat, un problema que s'agreuja amb el problema de l'estacionalitat. Per això cal cercar un sistema que millori la cobertura, per tal de corregir i compensar aquest desequilibri que suposa que els treballadors i treballadores de les nostres illes no cotitzin tot l'any. En el PSOE, considerant que el dret a les pensions i l'accés al sistema de seguretat social ha de considerar-se un dret constitucional i s'ha incorporat com a tal en la reforma de la Carta Magna que proposam. Per això, plantejam mesures destinades a garantir el futur del sistema públic de pensions, recuperant el Pacte de Toledo i el diàleg social, aprovant un nou estatut dels treballadors que promogui drets laborals i ocupació de qualitat i establint una font complementària de finançament de les pensions a càrrec del PDE, com en la majoria dels països del nostre entorn. Per aquestes raons, el PSOE defensa un nou model per reequilibrar el sistema de pensions, mantenint la despesa, racionalitzant altres partides i incrementant els ingressos del sistema. Per tot això, el grup municipal socialista demana: primer, tornar al consens de 2011, derogant tots els canvis legals introduïts al llarg de la legislatura 2011-2015, la regulació de la jubilació anticipada del Real L5-2013 i de forma íntegra la llei 23-2013, reguladora del factor de sostenibilitat i de l'índex de revaloració del sistema de pensió de la Seguretat Social. Segona, garantir el poder adquisitiu de les pensions, recuperant l'actualització de les mateixes conforme a l'IPC. Tercer, eliminar el factor de sostenibilitat establert per PP la llei 23-2013, que reduirà les pensions de jubilació en funció de l'esperança de vida del cònjuge corresponent a partir de l'1 de gener de 2009. Quart, racionalitzar les despeses del sistema, desplaçant el pressupost generat de l'Estat 2018 aquells que no corresponen a prestacions, com les següents despeses entre uns altres. Les mesures de foment de l'ocupació, reducció de quotes, tarifes planes, etc. Si es considera necessari mantenir alguna, hauria de ser per la via de bonificacions i càrrec dels PDE. Bé, les despeses de gestió de les entitats administratives de la Seguretat Social, igual que es fa a la resta d'organismes públics. Cinquena, incrementar els ingressos del sistema, complementant el finançament de la Seguretat Social, entre altres mesures, amb ingressos procedents d'impostos destinats anualment a complementar els ingressos per cotitzacions fins que aquests es tornin a equilibrar dins del sistema, com per exemple nous impostos extraordinaris a la banca i a les transaccions financeres. Pensant que si tota la societat espanyola ha contribuït al rescat de les entitats financeres, aquest impost ha de servir per contribuir al rescat del sistema públic de pensions, intensificant la lluita contra l'ocupació irregular i el frau a la Seguretat Social. Sisena, millorar la naturalesa protectora del sistema modernitzant la gestió del fons de reserva a través d'una millora de la seva regulació, recuperar l'establiment de límits a la disposició de fons en caràcter anual. Setena, adoptar mesures específiques per anar eliminant progressivament la bretxa propera al 40% existent entre la quantia de les pensions dels homes i de les dones, dèficit de gènere. Aprovació d'una llei d'igualtat laboral amb la finalitat d'eliminar la bretxa salarial i, per tant, de cotitzacions que acaba derivant en pensions més baixes.
recuperar la iniciativa legislativa socialista inclosa en la llei 27/2011 d'incrementar la pensió de viudetat per a majors de 65 anys que no rebin una altra pensió pública fins a aconseguir el 60% de la base reguladora, mesura que afecta de manera majoritària a les dones. Introduint el Pacte de Toledo un nou principi de reequilibri pressupostari, un concepte que implica una cerca constant de racionalització de despeses i d'ajust d'ingressos cada any i que tindrà efectes en el mig termini i fins a final dels anys 40 del segle XXI. Fon de paraula, si qualcú... Ai, va. Au, Bel, tu mateix. Gràcies, Valda. Entendria que aquesta moció la presentàs, per exemple, més o on? Ara que la presentis Partit Socialista, jo no sé com no els hi cau la cara de vergonya. La veritat. Ahir, en el Congrés dels Diputats, que és allà on hi ha d'haver sorga, que és allà on se debat i se decideixen tot aquest tipus de qüestions, hi va haver un debat tot el de matí en relació a les pensions. I tothom va por a dir la seva. I ara venim aquí, de manera urgent, mos presentava una moció que és pura demagògia, perquè és pura demagògia, que mos digueu que mos demanava el consens de l'any 2011, tornar en el consens de l'any 2011, quan de l'any 2011 va ser l'any que en Rodríguez Zapatero va congelar l'únic pic en tota la història d'Espanya que han congelat les pensions, va ser el Partit Socialista en Rodríguez Zapatero. Hombre, resulta, després guanya les eleccions i governa el Partit Popular. Mos deis que el dèficit que tenia Espanya era un 3,9, arribant i era un 6, un 9,6% de dèficit, que ara és triple. Mai hi ha hagut tant d'atur a Espanya com aquests anys que han passat. Anys molt difícils i molt complicats. I moltes famílies han passat molt malament. Molt. Qui manco ho ha passat malament, precisament eren les persones majors, que varen poder ajudar en els seus familiars, que ho passaven més malament. Però, hombre, dir segons quines coses va ser que no. I la proposta és, anem a posar un impost en el banc i qui pagarà en el final? Nosaltres. Vos penseu que els bancs són empreses en el final i ho repercutirà damunt dels seus impositors, damunt de nosaltres, que som els seus usuaris. Nous impots, vinga, nous impots a la població activa. Qui sosté les pensions som les persones que fan feina, que a més mos lleven un tant per cent damunt les nostres nòmines. Nosaltres sostenim les pensions de les persones majors. Què passa? Que antes, fa 10-15 anys, hi havia una esperança de vida. A dia d'avui, l'esperança de vida, les dones, tenim una esperança de vida de 85,4, la més alta del món, les dones d'Espanya, i els homes tenen una esperança de vida d'un poc més de 80 anys. Què passa? La població viu més i en millors condicions físiques. Això fa que hi hagi més persones durant més temps que necessiti o que tinguin dret a una paga per la pensió. A damunt, som un dels països del món amb la taxa de natalitat més baixa. Espanya té un 1,3. Això vol dir que el dia de demà hi haurà menys població activa per poder mantenir les persones que tinguin dret a pensió. En lloc de fer demagògies, anem a asseure'm-nos de manera sèria en el Pacte de Toledo. El Partit Popular no s'ha aixecat del Pacte de Toledo, eh? El Partit Popular hi és. I anem a pensar i a posar les eines de futur perquè el dia de demà, per sostenir i per mantenir i per garantir que el dia de demà no hi hagi cap problema amb les pensions. Perquè tenim dos problemes molt greus i crec que hem de ser conscients i hem de ser responsables.
I fer demagògies, basta. Ja basta, que hi ha coses molt serioses. Anem a asseure'm-nos i anem entre tots a fer-la millor. Per Espanya, sobretot per les persones, homes i dones que vivim a Espanya. Moltes gràcies, votarem en contra, per suposat. Gràcies. Dono un ton de... Bueno, a la companyera del Partit Popular, Anabel, dic que sí, que aquesta moció la presentam per urgència, i saps per què? Perquè els regidors dels partits socialistes dia 8 de març eren en el carrer, a la manifestació que havia, a les aturades que havia. Per això presentam aquesta moció per urgència, perquè estàvem acompanyant a les 23.000 persones que estàvem en el carrer a Palma i acompanyaven en els sindicats i a les aturades. Jo no sé si tu eres de vaga, jo crec que el teu partit no apoyava aquesta vaga, però bueno, te convido també a estar de manifestació dissabte, que dissabte tornem a sortir en el carrer, per això duim aquesta moció, i no se nos cau la cara de vergonya, Bel, saps per què no se nos cau la cara de vergonya? Perquè quan nosaltres governàvem, el Partit Socialista, en Zapatero, no, què dius, que no va pujar ni l'IPC? Les pensions mínimes sí, sempre, cada any. No és el mateix cobrar 600 euros que cobrar 1.500. I aquesta moció jo pensava que sí que l'apoyaríeu. El manco un punt, que és la bretxa salarial. Tu, sent dona, has de saber que en Espanya les dones cobren de pensió una mitja de 700 euros, mentre que els homes cobren una mitja de 1.200 euros. El manco en aquest punt crec que sí que no s'apoyaries. I tu dius, això no s'ha de debatre aquí a Son Servera. Son Servera no és un oasis enmig d'un desert. És un problema que patim. I això és un problema que pateixen els ciutadans de Son Servera. Està clar que nosaltres no podrem cercar una solució, però sí que no es poden posicionar i sí que poden dir, oye, Lots, és un tema que ens preocupa. Nosaltres estem governant un poble i no s'hem de posicionar amb els problemes. I ja te dic, nosaltres, el Partit Socialista, dia 17, igual que van estar dia 8 de març, a totes les concentracions, dia de gran manifestació, dia 17 de març, tornarem a ser ensenyant que se reivindica un dret just. Gràcies. Sí, un minut. Mesclaus en caragols no va bé. Dia 8 de març hi havia una manifestació perquè era el Dia Internacional de la Dona. Ja sabem que la regidora de Son Servera l'han fet presidenta de la Comissió d'Igualtat del Partit Socialista de Mallorca, li donant l'enhorabona. Però allò era una cosa, i dir-li que el Partit Popular hi era en aquella manifestació, perquè nosaltres no anàvem amb la bandera davant de tot de veure la presidenta del govern com vostè sí que hi anava, que molt bé, no tens res que dir, però el Partit Popular hi era, és igual. Però allò és una cosa, en relació a la pensió de les dones, sí que hi ha una bretxa salarial, efectivament, hi ha una esclanxa a la pensió en tots els sentits, en tots. Precisament, l'únic partit que ha minvat aquesta clanxa que hi ha en relació a les pensions, no facis espamientos, és el Partit Popular, perquè les dones, en relació a la pensió, les dones, quan ara se jubilen, tenen una paga addicional en funció dels fills que hagin tingut, precisament per intentar compensar aquesta esclanxa salarial. Perquè no hem d'oblidar una cosa, les dones que avui en dia estan cobrant una pensió és perquè en el seu dia, quan eren persones actives, no feien feina, perquè la societat tenia una cultura, majoritàriament, una cultura i una manera de viure diferent. Avui en dia, majoritàriament, totes les dones, gràcies a Déu, poden fer feina. O sigui, la situació ha canviat. O sigui, hi ha aquesta compensa i per això hi ha les pensions tan baixes a les dones. I hi ha aquesta compensació. A dia de demà, tal vegada qualque dia, els nostres fills ho veuran, que siguin iguals, espero. Però de totes maneres, mesclar ous en caragols no, i seguirem votant que no en aquesta moció. Gràcies, Batlle. Toni. Bé, nosaltres una vegada més hem de tornar a recordar que on, ja ho vàrem dir, la campanya electoral, així m'ho presentàvem, així ho hem manifestat en 3 anys, quan són temes que estan més enllà de l'àmbit local, nosaltres votaríem a favor quan hi hagués unanimitat, i com que veig que no hi ha unanimitat, nosaltres com sempre ens estendrem amb aquest tema, perquè ja vull recordar això, si jo crec que s'interès, l'ha dit de Natàlia en certa manera, però jo dic el contrari en quant a l'esperit.
crec que l'Ajuntament de Sant Cervera majoritàriament s'interessa per fer serveis, tenim 150 treballadors municipals, tenim 6 o 7 empreses en contractes i 7 de milions de pressupost, com he dit. Per tant, nosaltres, en la línia de no entrar en temes més enllà de Sant Cervera, mos estendrem. Maribel? Gràcies. Bé, Met se posiciona totalment a favor d'aquesta reivindicació que fa el Partit Socialista. Dissabte també acompanyarem la seva manifestació, com ho faran altres agrupacions de política d'esquerra i altres entitats. I sí que vull dir que sí que hem de lluitar tots per contribuir en aquest rescat del sistema públic de pensions, no només per el present, sinó per qui serem el futur. Nosaltres votarem a favor i aplaudesc la moció. Bé, nosaltres com a independents també donem llibertat de vot en els nostres regidors. Sí que com a balda i com a ciutadà és un tema que preocupa, perquè hi ha gent, jo l'altre dia vaig trobar amb una senyora que cobrava 600 euros i que ho passava malament per arribar a final de mes. A un estat que nosaltres que fem un sistema de compensació en la capitalització andarà molt alerta a quin tema és entrar i no podem enganar la gent. Si la piràmide d'aquests anys s'ha invertida, primer n'hi havia molts que feien feina, pots que cobraven i se va poder fer un estalvi molt gros, va venir la crisi, hi ha molta més gent major, molta llocs, ja, molt, ja sigui pares que feien feina, ja hi ha els que cobram, el nivell de vida cada 4 anys en puja un, això mordurà que hi haurà molta gent que cobraran durant molts anys, crec que els grans partits que són els que estan allà han d'agafar tècnics i enteros i cor d'aquestes, no sé si a través de més impostos o més impostos, però sí que posa gent de fer feina, hi ha 4 milions d'aturats, crec que no podem permetre més temps de tenir-los allà, sinó que haurien de produir i els anys que vendran d'aquí davant en què hi haurà molt més majors perquè ve que se diu el baby boom aquest que n'entrem molts i això també serà difícil i me preocupa com a balda claro, i aquesta bretxa salarial que entre homes i dones tant a les feines com en les cobrades de la jubilació és important. No per emplar panyos calientes, sinó que s'ha d'agafar una solució entre tots i jo sí que d'aquí demanaria a tots els partits, sobretot els grossos, nosaltres ja els congressos representàvem, sobretot dels partits grossos, o els 4, o els 5, o els 6, o que tots els que formen part del congrés de diputats se seguessin, fessin feina i sortiessin tots amb una amb un acord majoritari de tot això, així que nosaltres donam vot lliure en els nostres regidors. I doi, passàvem a votació d'aquest punt. Vots a favor, vots en contra, abstencions. Gràcies. Queda aprovada la moció. Molt bé, gràcies. M'apareix més mocions? Sí. Si mos pots. Bé, la moció entra per via d'urgència argumentant que fins dia 14 de febrer no es va presentar a la campanya per un bon finançament de les Illes Balears i després veient les contínues reunions, intent de reunions de la consellera d'Hisenda del govern que hem tingut amb el ministre Montoro per tractar aquest tema l'han duit avui aquí per aquesta via. I doi, vots a favor de l'urgència, abstencions, Maria Bel, tens més... 6 còpies, no les va enviar per correu, però vaig enviar per correu. Sí, no, les va enviar per correu. A bon. Ah, sí, sí, perdó, perdó. Perdó, on està aquí? On teniu? Yes. Sí, tens raó, tens raó.
No, n'hi ha, n'hi ha, n'hi ha més. Però vull dir, quan enviem mocions ho fa per avançat normalment. Per correu electrònic ens porta que ho pensant que faran estes xifres. Però farina regidora partidària escolar. Tiro tots. L'adhesió de l'Eix també, aquesta moció relativa a la de... Aquesta moció relativa a l'adhesió de l'Ajuntament de Sant Cervera a la campanya per un bon finançament per a les Illes Balears. El passat 14 de febrer es va presentar davant el mitjà de comunicació aquesta campanya per un bon finançament a les Illes, un moviment que uneix un ample ventall d'entitats cíviques, socials, culturals i polítiques amb l'objectiu d'acabar amb l'injust finançament que ha patit històricament les nostres Illes per part del govern central. Es tracta d'un moviment transversal que a dia d'avui reuneix entitats com la Federació d'Associacions de Veïns de Palma, UGT, Comissions Obreres, l'ESTEI, l'OCB, USO, PIMEM, Unió de Pallosos, FAPA Mallorca o les Fundacions d'Erde Mascaró i Gabriel de Lomà, entre d'altres. L'objectiu no és altre que revertir els desavantatges que pateixen els ciutadans d'aquesta terra respecte de la resta de l'Estat. L'actual model de finançament situa les Illes Balears en un dèficit fiscal entre el 5 i el 14% del PIB, depenent del sistema de càlcul. Un tracte injust que es tradueix, per exemple, i en el millor dels casos, una despesa pública en sanitat de 1.275 euros per habitant davant el 1.357 de la mitjana espanyola. I si parlant d'educació, per exemple, la mitjana espanyola és de 915 i a Balear 831. Com bé van exposar els impulsors d'aquesta campanya a l'acte de presentació, aquesta discriminació afecta greument els nostres serveis públics i en conseqüència les condicions de vida de la gent. Però si hi ha unes institucions que pateixen de forma més directa l'infrafinançament són els ajuntaments, abocats a oferir un servei de proximitat als ciutadans amb una dramàtica limitació dels recursos disponibles. A la situació general de discriminació que viuen les Illes Balears en el cas dels ajuntaments, s'hi ha d'afegir la llei que regula la seva despesa, una llei que els obliga, o que ens obliga a dedicar bona part del remanent de tresoreria a amortitzar deute bancari en detriment dels serveis essencials. Fins i tot els ajuntaments sanejats, la majoria de les Illes Balears, se'ls impedeix posar a disposició de la ciutadania tots els dobbers que ingressen i des del 2012 obliga a dipositar als bancs part a tot el superàvit municipal. Aquesta mesura, a més de suposar un atac a l'autonomia local, causa situacions esperpèntiques. Així, just a Mallorca, els consistoris tenen 357 milions d'euros als bancs, però no els poden gastar a la necessitat dels veïnats i veïnades. El 2017 ens trobàvem en casos com el de Sant Cervera, entre altres. Els responsables de la campanya d'aquest bon finançament ja han manifestat que la derogació o modificació d'aquesta regla de despesa serà un dels seus principals objectius i que per aquest motiu convida els consistoris de les Illes a adherir-s'hi. Després de molts anys de reivindicacions, la campanya per un bon finançament és l'eina que com a societat necessitem per reivindicar un finançament just per les nostres Illes i un servei públic de qualitat. Però aquesta eina només serà efectiva si entitats, associacions i institucions s'uneixen per aconseguir-ho mitjançant un moviment transversal i reivindicatiu. La proposta d'acord és aquest. 1. Aprovar l'adhesió de l'Ajuntament de Sant Cervera a la campanya per un bon finançament per les Illes Balears i 2. Fer-lo arribar a aquest acord als responsables d'aquesta campanya a fi de que inscriguin l'Ajuntament de Sant Cervera com a membre adherit. Gràcies. Molt bé. Si qualcú vol fer intervencions, Jaume, el Toni... No, jo agrairia ser darrer perquè m'agradaria saber si hi ha unanimitat. Mira, nosaltres no l'apoyarem en aquesta moció. No l'apoyarem perquè entenem que el Partit Popular està posicionat clarament a favor d'exigir una financiació suficient i millorar la que hi ha. Està a favor d'un règim econòmic diferent i específic per Balears i que les inversions de l'Estat augmentin a Balears i està defensant això en benefici de tots els ciutadans de Balears. El que passa és que ho fa d'una manera apoyant el govern que té avui les Illes Balears, que és el que ha de liderar les reclamacions i les negociacions que se puguin dur a terme, està juntament amb altres entitats cíviques que d'acord amb el govern balear fan pinya per exigir a Madrid aquestes millores, i el nostre punt de vista és que crear altres alternatives i altres plataformes, i això l'únic que fa és dividir i restar força
en el propi govern de les Illes Balears perquè no dona una sensació d'unitat. I nosaltres, per aquests motius que dèiem, no podem apoyar és crear plataformes noves i repetir que estem completament a favor d'exigir això. És cert que sobretot els dos partits majoritaris a Espanya, que són el PSOE i el PP, tots prometen sempre augmentar, canviar el sistema de finançació, augmentar les inversions. Després pareix ser que no és viable, no és possible i sempre se queda en curs, però vull dir que crec que entrar dins aquesta dinàmica de si tu pots o si tu no pots no és un benefici per al ciutadà. Al ciutadà el que li interessa és que això se produeixi, que sigui efectiu quant antes i deixar el major d'oportunisme de si la plataforma se diu un nom o se diu un altre i crec que la millor imatge que se podia donar als ciutadans és unitat. I creiem que qui ha de liderar això és el govern de les Illes Balears, no són plataformes ni són altres herbes. En aquest sentit, entenem això. I la referència que se fa a la llei Montoro, noto la defensant totalment. Gràcies a la llei Montoro, a Espanya, a dins d'aquesta crisi econòmica d'aquests anys, que massa anys ha durat, ha estat capaç les administracions públiques de poder pagar els compromisos que tenien. Vol dir que aquests dos han arribat a les empreses i als ciutadans per poder seguir en la seva dinàmica i complint els seus compromisos, i ara ens costa que hi ha un compromís de fer modificacions a lo que és la llei de pressupostari i si hi ha un cert nivell de sanejament en el pressupost, sobretot dels ajuntaments, hi pugui haver una major casuística per invertir el bé de remanent positius, però de totes totes creiem que aquesta llei ha favorit de manera sèria que se capitalitzi l'administració pública, que el ritme que se duia a Espanya era insostenible, de totes totes. Gràcies. Maribel, el Partit Socialista donarà suport en aquesta moció. Estem agraïts que l'hagis portat en aquest consistori i com no pot ser d'una altra manera, no es consta que des del govern de les Illes Balears, Anna Catalina Clarera, la consellera en el front, s'està fent molta feina, s'està negociant molt en el govern d'Espanya perquè arribem a una negociació, com bé diu en Jaume, un consens i que les nostres illes se puguin veure beneficiades d'això. Jo tinc una pregunta tècnica, que en el punt 2 d'aquesta moció fer arribar aquest acord al responsable de la campanya FIDE que inscriï l'Ajuntament de Son Severa com a membre adherit. Jo aquí tinc dubtes de que a través d'aquesta moció ens podrem adherir en aquesta plataforma, no sé, com a ajuntament. M'agradaria que a lo millor aquest punt quedes damunt la taula, els 12 llevats de la moció. Jo no ho sé si les adhesions de vegades a altres bandes ho han de fer a través d'un decret, s'ha d'aprovar, s'ha de signar un conveni entre les dues parts. Jo van de... Bueno, però no, lleu, fer arribar aquest acord del campany FIDE que inscrigui l'Ajuntament. Diu que s'han adherit molt d'ajuntaments. Bueno, però si s'ha adherit amb aquesta moció i el sentit de la moció. Jo no sé... Jo tinc aquest dubte molt dubtable. Jo no som jurista i no... Pues bueno, però si no s'hi ha dubte... No, però no seu... No, mira, jo... Però si teniu aquest dubte, nosaltres... No, és que tenim el dubte. Jo m'agradaria més... Jo m'agradaria que hi hagués... Un moment, me deixeu xerrar? Jo m'agradaria que hi hagués un informe de secretaria o de serveis jurídics. Eh? Bueno, però jo davant deixar aquest punt, eliminar aquest punt i amb una fer aquest informe i si aquest informe jo torno a dur plenari de rimós. Jo només puc dir que aquesta moció ha entrat a altres ajuntaments. No, digues, sí, xerra. Aquesta moció ha entrat a altres ajuntaments des de més a altres municipis i s'ha aprovat, s'ha dit endavant sense cap problema i s'han adherit. Jo, bé, no sé, jo tinc aquest dubte. Eh?
no estic batte que tingui aquest dubte. Bueno, si s'aprova així, després si no mos adherim, que si, si hi ha un, si hi ha un informe que mos digui que no mos permetria o mos han de tenir d'una altra manera, canviar-ho. Toni, digues. Sí, bueno, una vegada que hem sentit el debat de tots els partits i que hem sentit també concretament que en Jaume de, que està a favor de millorar el finançament, això és interessant sentir que ho digueu i... Bé, tens la paraula jo, no és veritat? Sí, sí, sí. Vale, perquè quan xerram, si mos tot ja no passa res i quan ho faig jo ara ho està greu, però espera, sempre diré, porto... No te'n sap. Ah. Sí. Jo avui ja en la volta he xerrat del portaveu del Partit Popular que eres tu, ho diré cada vegada, ho diré cada vegada. Sí. El Partit Popular en aquest cas ha demostrat que està a favor de la millora de finançament. Jo crec que això és l'essencial, respecte, que potser vot en contra perquè considera el que ha dit el portaveu. Però també és cert que en aquesta exposició de motius hi ha dos parres que xerren molt clarament de que és un tema dels ajuntaments i nosaltres també ens afecta especialment. O sigui, allà on diu que hi ha unes institucions, els ajuntaments, que forma, que pateixen de manera directa l'infrafinançament. Som nosaltres, i així és, no pot ser repetir tot el que diu, però és així, tenim que no podem emprar dos més dels impostos per necessitats socials i per tant no és un tema clarament fora de Sant Cervera, però que és una cosa que sí que ens afecta dels ajuntaments i en aquest cas i en la aquesta petita notació que ha dit l'esportaveu del Partit Popular, nosaltres aquí romprem una mica perquè no és una cosa exclusivament fora de l'Ajuntament de Sant Cervera. Jo penso que sí, que els ajuntaments estem mal financiats, nosaltres som un d'ells, per tant en el fons estem d'acord amb l'esperit d'aquesta moció, per tant votarem a favor. Nosaltres seguim en la mateixa línia que sempre han seguit els independents, donant el vot a cada un que voti en la seva consciència. Jo votaré, bueno, jo ja votaré a favor i també com a banda i com a ciutadà sí que demanaria que els grans partits d'una vegada, perquè això ho hem sentit una vegada, una altra durant anys, han vingut grans líders a Palma, mos han promès que ens anem millor finançament, sempre som els del darrers, estem ja, ja i la cova, ja vam dur a través de la Felip una moció en el plenari de gener, l'entrat a través de la Feli, que també mos va demanar tot el organo de l'Ajuntament, i bueno, i també que mos deixin que està un pot de superàvit està bé, sé que a una reunió de la Feli per balda del CUDI i segunda per jo i altres baldes també van demanar que se flexibilitzés a través i que se fem fer força a Madrid a l'hora de poder gastar aquest el manco un pot de superàvit en millorar sí. Bé, esperem que vagi bé i esperem que el finançament vagi millor, no? Que tinguem millors hospitals, que tinguem millors carreteres, que tinguem millors i que no hem de treure sempre nosaltres i que això sigui una realitat. El rep que se va aprovar un any també va quedar com allà, ara s'està xerrant d'un altre rep, però per l'amor d'acord d'una vegada allà i diré, Mallorca, vinga va, malament siguin en els Canaris i que se posin d'acord una ballada per totes així. Bé, jo dic en les Illes Canaris que també ja feim perquè són les dues comunitats insulars que estem que hem de agafar ja allà que hem d'allà al barco avion i jo dic bueno, perquè quedi aclarat o jo m'aclari votar l'adhesió, l'adhesió de l'Ajuntament a la campanya se posa la promoció. No, però és que aquí posa l'adhesió de l'Ajuntament de Sol Cervera. Sí, que s'ha votat. Però hi ha un informe que potser m'ho fa un informe i m'ho hem d'escriure, però... Toni, un segon. Puc dir una cosa? Sí. Si el punt 1 diu que aprovant l'adhesió de l'Ajuntament de Sant Cervera, jo crec que aquesta paraula de dir va en relació amb el punt 1.
Mos adherim sense que mos inscrigui. Mos adherim. Després l'inscripció ja, segons l'informe jurídic que tinguem. Sí, és que votar un, s'ha votat tot dos. Moltes coses. Que adhereixen, no s'ha mantenit de molt d'aquesta forma. Vinga, mos adherim. Perdona, no, mos adherim. Vull dir, votar amb sedació. Un moment. Efectivamente. Sí. O se vota tota la moció, o la persona que presenta la moció accepta que just se voti el punt número 1 i els dos que quedin suspensos. Ho hem de tenir clar antes de votar. Gràcies. Jo me canviaré de lloc ja d'aquí, no m'agrada gens. La paraula mai. A veure, ajuntaments com Cap de Pere, per dir-ne un, han presentat aquesta mateixa moció i des de secretaria no hi ha hagut cap problema. Veig, i ho he portat ara en coneixement, segurament, si s'havia mal entès o si era redundant i no s'ha de modificar res. No s'ha de modificar res d'aquesta moció. És així que se presenta, jo no la modificaré tampoc i no hi ha cap problema. Cap ajuntament hi ha hagut aquest fre. És una campanya. Bé. És una campanya. I de votant tal com està. Mos adherim a la boca. No hem de pagar quotes per adherir a nosaltres. Vosaltres. Vinga, va, passam a votació. Vots a favor de la moció tal com està. 12. Vots en contra. 4. Vinga, està. Està a fora.